recurso de risc que va fer relacionat amb també amb el tema del no, no caldrà, com sentiu? Sí, sí, sí. Si va ser un encàrrec, no tindrem ni un boquet. Comença així. I ves que arriba el Jujol i ens regala el Metropol. 1900 arribat, el teatre és projectat. El patronat obrer és qui encarrega el gran succés per donar diversió als obrers en preinserció. Jujol, jove i atrevit, es llença al vell ambit. Alegories, imatges, farceixen tots els estatges. El teatre és una nau, ones la baten com brau. La platea és fons marí, és a dir, on som nosaltres és el mar, per això s'ha pintat de color blau. La platea és fons marí, el sostre uneix sense fi. Si no cap allà, espireu cap allà, veieu les ones del sostre, anant cap allà al pati, aquí, hi ha la part ondulada que són les ones, que és la part de sota de les ones, com si estiguessin dins del mar, veiem les ones que es mouen per allà. Mires i veus, o atzar, la quilla pendint la mà. Ones dibuixen graons de l'escala que va al fons. L'escala que ha baixat, si mireu els graons, hi ha ones. Venint d'entre el passadís, el sostre ondula feliç i et mena sent recança a coberta d'ella estança. Quan hi entres a peu plat, ets dins la nau. És a dir, si fóssim aquí dalt, al primer amfiteatre, seríem a coberta. Ets dins la nau? És ben clar. Car al mig de la barana, la proa solca aigua ufana. Això que tenim aquí, que apunta cap aquí un poquió, el que s'aguanta la tira pilastra de ferro colat, això és la proa, és la proa de la xina. I el segon amfiteatre, el de dalt, és el cel, res de davant. A dalt és el color blau i és el color blau. Aquí baix és blau marí i dalt és blau marí. Encastada a la barana de dalt, hi ha una copa, és artesana. És a dir, aquí tenim la proa i dalt tenim la copa. Les escales endurant de la mar, les escales de la mar, on som nosaltres, el cel arran. Les baranes són ganxets per posar xarxes llarguets. Si miréssim per aquí, a la barana de dalt, és com si fossin ganxets per posar les xarxes i els llarguets. De l'església és la nau on es levaten com brau. I veuràs per tot arreu punts de bou en apogeu, de formats ben diferents i vidres molt resplendents que ressalten els contorns quan es tiren el recorregut. Té el teatre més a més un terrat, jardí amb adreç, des d'on es veu per corona tot el sostre en forma d'ona.